tothom, amb la puntualitat que ens caracteritza. Comencem aquesta setena i última sessió sobre els pecats capitals, recuperant avui la semipresencialitat, alguns sou a la sala, altres ens seguiu des de casa. Saludo doncs, tant els que em veieu sense intermediaris informàtics com els que em veieu a través d'alguna pantalla. I us agraeixo en primer lloc doncs, aquesta perseverança en aquestes circumstàncies complexes que estem vivint, el fet que heu anat mantenint el ritme, que heu anat seguint les sessions, també els comentaris que alguns ens heu fet arribar i que són sempre un estímul o una manera de no baixar la guàrdia. I avui, en aquesta última sessió, parlarem de la supèrbia, l'últim dels pecats que ens quedaven per abordar, i ho farem de la mà de Jordi Graupera, doctor en filosofia per la New School for Social Research de Nova York. Jordi Graupera ha treballat de professor i investigador de pensament polític, antropologia i relacions internacionals en diverses universitats nord-americanes, com ara la Universitat de Nova York i la Universitat de Princeton. La seva recerca s'ha centrat a explicitar les contradiccions dels estats liberals quan han d'encarar disputes de fons sobre la naturalesa humana. Ha sigut columnista en els principals mitjans del Principat i des del periodisme i l'activisme polític ha defensat una visió crítica sobre la cultura política del país i del món occidental. En els seus currículums, a Jordi Graupera li agrada fer constar que és casat i té dues filles, de manera que ho fem constar també, també forma part del perfil de la trajectòria de les persones quan compareixem en públic. I amb ell doncs, li hem demanat el mateix que els ponents que ens han precedit en aquestes sessions, és a dir, que desenvolupi el tema assignat, la supèrbia, des del punt de vista que vulgui. Hi ha el llibre que n'ha publicat a Fragment Editorial dins la sèrie Pecats Capitals, però tant podrà seguir el fil del llibre com inventar-se un altre fil, té plena llibertat. Farem la sessió com sempre, al final hi haurà l'oportunitat de plantejar preguntes, objeccions, comentaris, crítiques, contraponències, el que es vulgui, i amb això haurem acabat la sessió. Jordi Graupera, gràcies per ser-hi. Tens la paraula. Hola. Està encès? Aquest color vermell, què s'ha de fer? Perquè... Sí, ja està? Sí. Aprofitant que... Gràcies per venir, gràcies per apuntar-vos al curs. Aprofitant que avui hi ha gent, a diferència d'altres dies que tot era telemàtic, permeteu-me que faci dues preguntes molt ràpides entre els presents físics. Quants de vosaltres coneixeu el llibre o l'heu llegit? Un, dos, tres... Val, perfecte. Millor. Us he fet arribar uns textos, els heu vist? Algú? Ningú? D'acord, perfecte. Perfecte, digues. És que és un èxit tan espaterrant que... A quina llibreria? A la, en principi hi haurien de ser... És que, clar, hi ha un mercat negre, hi ha un mercat negre una mica perillós per aquí al Raval, per trobar-lo, però ja... Correcte, és exactament així. Manem? Els micros no van, jo ja ho he dit. Ens diuen que no van els micros? Ara sí. Perfecte. Molt bé, insisteixo, gràcies per venir. El que faré serà, tinc un text preparat per més o menys anar dient llegint, que és una mena de capítol inèdit de la supèrbia. Quan dic capítol inèdit vull dir que és un text que vaig escriure originalment per el llibre, era un capítol del llibre, una part del llibre, i a última hora el vaig treure del manuscrit final i l'he reescrit per aquest propòsit d'avui. La raó per la qual vaig treure l'esborrany és doble. Primera, perquè era molt llarg, era un text que per acomodar el llibre a les mesures que l'editor ens havia imposat de manera rigorosa implicava o bé treure aquest capítol o bé treure'n tres dels altres. I aleshores vaig pensar que... I després perquè temàticament era el més diferent de tots.
Era el més diferent de tots perquè era l'únic capítol del meu llibre i de tots els altres llibres de la sèrie que parla de religió. Els altres llibres en algun moment rasquen, però cap dels autors adreça la qüestió que és al mig de la qüestió dels pecats capitals, que és que són pecats. I que l'assumpció que tots hem fet a l'hora de fer aquest assaig és que els pecats són una cosa passada de moda, que ja no interpel·len a la gent en tant que pecats, i que per tant anem a agafar aquest producte cultural que són els set pecats capitals i anem a traslladar-los a una reflexió contemporània, ja sigui més antropològica, sociològica, com el que ha fet l'Adrià Pujols amb la gola, o més literària, com ha pogut fer la Marina Porres amb l'enveja, o més filològica, com ha pogut fer el Raül Garrigasait amb l'Ira, o més filosòfica, com ha pogut fer l'Oriol Quintana amb la Mandra. No? Ara no vull fer tots, però ja m'enteneu que hi ha diverses aproximacions, però n'hi ha molt poques o cap que hagi entrat en la qüestió del pecat. Això, tema 1. Tema 2. L'assaig que jo vaig escriure és un assaig en el que hi parlo des de l'experiència personal. L'editor aquí present nega que a mi se m'encarregués la supèrbia perquè fos un pecat del qual jo en sóc portador. Però la gent que em coneix, no en privat sinó en públic, tendeix a adscriure'm aquest pecat i és una cosa que m'ha passat al llarg de la vida, que la gent m'ha considerat un superb. I per tant, el meu assaig és un assaig que treballa sobre l'experiència de ser una persona que va pel món i la gent li diu que és superba. I què vol dir viure amb la mirada dels altres dient això, ja sigui veritat o no. En algunes coses jo crec que encertadament, d'altres crec que no. No és el dietari d'un superb, aquest llibre, però sí que és una reflexió que parteix de l'experiència íntima amb això. Com que és una experiència íntima, per tant, quan jo parlo del pecat com a pecat, en parlo també en la mesura que jo sóc una persona religiosa. Sóc una persona que té conviccions religioses, creences religioses, i que amb totes les imperfeccions que siguin la meva vida com a persona religiosa, doncs formen part de la meva reflexió sobre el món, i per això la meva relació amb la supèrbia i amb els altres pecats és diferent de la que pugui tenir algú que només hi té una relació merament intel·lectual o merament moral o merament literària o el que sigui. Per mi la supèrbia és un pecat i per tant que sigui un pecat i que sigui una cosa que se m'ha dit al llarg de la vida que jo n'era un portador és una cosa que m'importa d'una manera fonamental, no només d'una manera perifèrica o encuriosida. És una cosa que em fa mal que això sigui així, potser per vanitat, però potser diguem-ne per altres motius. Per tant, tinc aquesta conferència, per dir-ho així, sobre el pecat de la supèrbia a partir de la meva experiència amb la confessió. D'acord? Abans d'entrar a llegir-vos trossos d'aquest text que he preparat per avui, m'agradaria fer algunes puntualitzacions generals sobre la supèrbia que em penso que són útils per ubicar-se en aquest debat. El primer que cal dir, potser la cosa més reveladora, és que la supèrbia és un pecat construït en el segle VI a partir de la suma de dos pecats. El papa Gregori el Gran va ser el qui va codificar la supèrbia com a set pecats, que va codificar els pecats capitals com a set pecats, i per fer-ho en va fusionar alguns, en va afegir de nous, va fer tota una sèrie de més i de menys. En concret va fer dues coses molt, molt particulars, que es va juntar la mandra amb la tristesa o la mandra amb la desesperança, com un sol pecat, que era la mandra. Jo dic en l'assaig que em sembla molt encertat aquesta barreja, tot i que per matisar-ho una mica diré que em sembla molt ben vist que darrere de la mandra de vegades hi ha desesperança. Crec que això és una cosa molt ben vista. Crec que és una mica més cruel pensar el contrari, que darrere de la desesperança hi ha mandra. Crec que és una mica més cruel dir-li a algú que està deprimit, diguem-ne que és un mandrós. Però, malgrat que és una mica més cruel, també és veritat que veure-ho com la suma d'aquestes dues coses, la tristítia o desesperança i la mandra, crec que té valor, que il·lumina espais obscurs de la mandra i racons obscurs de la tristesa
que són valuosos. En canvi, l'altra barreja que va fer, que és la barreja que dona la supèrbia, la trobo menys encertada. I és la barreja entre vanitat i orgull. Això li va permetre reduir els pecats i afegir-ne de nous, per completar el 7, que és un número, diguem-ne, màgic, en el pensament religiós. És un número que implica completud. No? Per què dic que la suma de supèrbia, perdó, la suma d'orgull i vanitat no em sembla que sigui tan il·luminadora? Em penso que fa més obscur el pecat i no pas ni il·lumina els seus racons. Crec que el vanitós i l'orgullós són dues persones que pequen o que, diguem-ne, tota l'estona faré servir la paraula pecar, que cadascú que se l'aprengui com un instrument cultural que vulgui. No necessito que sigueu creients en la qüestió del pecat per fer servir la paraula. Però diguem-ne que hi ha gent, la gent que peca d'orgull, em penso que és clarament diferent de la gent que peca de vanitat. Em penso que són tipologies de persona, que són vicis diferents. I per explicar aquesta diferència, m'agrada assenyalar que sovint els psicoanalistes sostenen que hi ha dues grans menes de persones sanes psicològicament, o el que ells en diuen dues menes de neuròtics. Totes les persones sanes som uns neuròtics, doncs hi ha dues grans menes de neuròtics, els histèrics i els obsessius. Els histèrics són la mena de gent que depèn de les opinions dels altres, mentre que els obsessius són gent que en té prou amb la seva d'opinió. Això són extrems. Evidentment, hi ha molt poca gent que sigui només histèrica o només pendent de les opinions dels altres, i hi ha molt poca gent que en tingui prou només amb la seva pròpia opinió. Però sí que és veritat que hi ha gent més tendent a estar pendent del que pensen els altres i és més pendent d'estar pendent només del que ell pensa de les coses. L'exemple que a mi m'agrada posar gràfic és que un home que caigués a terra davant de tot d'estranys pel carrer, si és un histèric, primer mirarà aviam si algú l'ha vist caure de manera ridícula i després si s'ha fet mal. Mentre que un obsessiu li passarà a l'inrevés. Primer mirarà si s'ha fet mal i en tot cas després ja veurà si és que algú l'ha vist i ha fet o no ha fet el ridícul. No? Aquestes serien les dues grans tipologies. Jo crec que això correlaciona amb la vanitat i l'orgull. Crec que el vanitós és l'histèric, el vanitós és la persona que penja de les opinions dels altres, mentre que l'obsessiu és l'orgullós, és algú que en té prou o penja més aviat de la seva visió sobre el món i de la seva opinió sobre les coses del món, que és, diguem-ne, inalterable. Aquestes serien les dues grans divisions. A mi això em serveix per explicar que, en realitat, culturalment, està més ben vist l'orgull que la vanitat. L'orgull és una cosa que és pròpia de la gent que camina dreta pel món, segura d'ella mateixa, que sap on va. I això genera una certa adhesió, perquè els humans són molt, molt vulnerables a la imatge de poder que un transmet, i els orgullosos ens fa la sensació que si estan tan segurs del que diuen és que saben alguna cosa que nosaltres no sabem. I per tant, doncs, perquè no es noti que no ho sabem, doncs els fem cas, diguem-ne, no? Mentre que el vanitós socialment està pitjor vist. El vanitós és una persona que fa... A mi m'agrada, exagerant-ho molt, m'agrada comparar-lo a un drogadicte. És algú que està tan pendent de les opinions dels altres que en genera una mena de fàstic, una barreja entre fàstic i pena. Aquesta mateixa barreja de fàstic i pena que pot fer la imatge d'un yonqui en una pel·lícula que està pensada per generar-nos aquest fàstic i aquesta pena. No? I en canvi jo considero que és més virtuós el vanitós que l'orgullós. I aquesta és la meva aportació contracultural al debat entre el debat inexistent, per altra banda, entre vanitosos i orgullosos, és que el vanitós és una persona que té capacitat per generar una ètica, mentre que l'orgullós no la té. I això és així perquè, malgrat que és cert que el vanitós necessita de les opinions dels altres, malgrat que és cert que el vanitós té un punt de patètic, que sovint el veiem fent coses que fan una mica de vergonya aliena a la recerca de l'aprovació dels altres, això es veu molt a les xarxes socials, no? La gent que té un comportament a les xarxes socials buscant el like d'una manera obsessiva i que sovint s'aprecia el patetisme que hi ha darrere, no? Se li veu el cartró pedra, sobretot quan el vanitós no és gaire expert, se li veu el cartró pedra de seguida. No?
però per la mateixa raó que depèn de les opinions dels altres, el vanitós és algú que escolta. És algú que escolta. És algú que està pendent de la més mínima reacció del seu entorn. Mentre està explicant una història, està molt pendent dels ulls dels altres, del gest corporal, de les coses que diuen, de si una història els està entretenint o els està capturant, o si més aviat els està avorrint i està generant hostilitat. I això fa que, no sempre, però de vegades, el vanitós sigui capaç de generar una ètica de l'acolliment de la qual l'orgullós n'és incapaç. És veritat que és una ètica de l'acolliment que diguem-ne, es degrada i genera una perversió, que és un acolliment pensat per extreure'n alguna cosa, per extreure'n aprovació, per extreure'n aplaudiment, per extreure'n amor, per extreure'n... Però en qualsevol cas, el gran vanitós, el vanitós que domina l'art de la vanitat, és algú que es fa mirar de veritat. No només que li agrada que el mirin, sinó que es fa mirar. I per tant, és algú amb qui vols estar, és algú que és càlid, és algú que atrau la teva mirada, atrau la teva atenció, és algú que, a més, en tot el que fa, des de com vesteix fins a com parla, com admira, com es mou, són maneres de ser hospitalari amb les necessitats dels altres. Mentre que l'orgullós és algú que ni se li passa pel cap fer-te un favor. La seva existència ja és un favor que hauries d'agrair. I és algú que, mica en mica, si va perdent la sensibilitat, acaba atrapat en una presó de solitud de la que és molt difícil sortir i que només l'única relació que es pot tenir amb l'orgullós és d'un amor incondicional que l'has de tenir sense esperar res a canvi, perquè l'orgullós no et donarà res a canvi. Tots tenim parents que a mesura que es fan grans el seu orgull es va endurint i que al final els estimes malgrat ells mateixos. No? I això és molt típic de l'orgullós, perquè està tancat en un món de referències en les quals ell és l'única referència. Si l'orgullós té alguna cosa a oferir, aleshores li perdonem gairebé tot. Això es veu, per exemple, en els genis. La noció de geni que tenim culturalment, en el nostre moment històric, perquè això ha anat canviant, és algú al que li perdonem excentricitats desagradables. Ara, darrerament, la sèrie aquesta que hi ha a Netflix, que es diu el Queen's Gambit, no? Que és aquesta d'escacs, d'aquesta jugadora d'escacs, és una sèrie que ha vist molta gent, és la sèrie més vista de la història de Netflix, és una geni dels escacs. I és una persona moralment execrable. No en parla ningú d'això, que és una persona moralment execrable. És algú que tracta malament els seus amics, que és egoista, que li demana un mentor de quan era petita, un senyor pobre, li demana uns dòlars per presentar-se a un torneig prometent-li que li tornarà si guanya el torneig, i guanya el torneig i no li torna els calés. Vull dir que és una persona, però és una persona que tot això queda justificat per la idea de geni que hi ha darrere de la seva pràctica. No? És fascinant com tots ens hem enamorat d'aquesta noia perquè és un geni. I és una cosa que crec que tots, la gent que treballem en el, sobretot en àmbits en els que la genialitat brilla molt, com pot ser l'àmbit intel·lectual, no? Que té molta pirotècnia, ho hem viscut permanentment. La gent que ha anat a la universitat també ho sap, això. Els professors més brillants de vegades són moralment, a la curta distància, són moralment execrables. Això es diu, per exemple, de Karl Popper, no? que els seus alumnes de la London School of Economics feien broma que el seu llibre, que es diu La societat oberta i els seus enemics, era el contrari del seu seminari, no? Que era un lloc tancat en el que... em sembla que feien la broma de La societat oberta i els seus enemics, incloent-hi Popper. No? O sigui, ell mateix era un enemic de perquè era una persona desagradable moralment. No? I per tant, és algú que ens dona alguna cosa. Això també passa amb els vanitosos. Els vanitosos que ofereixen alguna cosa, els hi perdonem la necessitat d'amor perquè en l'espectacle que munten per atreure l'amor i per atreure l'aplaudiment, doncs ofereix alguna cosa a canvi. Però què passa si l'orgullós i el vanitós són la mateixa persona? Que és el que ens proposa Gregori el Gran. Que existeix una tipologia que és el superb, que és algú que és alhora vanitós i orgullós. És com l'ésser esfèric total. No? És un ésser inaccessible. No hi ha manera de dominar-lo. Perquè un vanitós el podries dominar
a través de la vanitat, no? Podries alimentar-li la vanitat i fer-lo dependent de la teva aprovació, donant-li de vegades un pal, de vegades una pastanaga, i anar-lo mantenint com un ruc caminant, no? Encara el podries dominar, el vanitós, com dominaries un drogadicte. En canvi, l'orgullós, per dominar-lo hauries de picar-li l'orgull, no? Hauries d'intentar accedir-hi per la via de provocar, que ha de demostrar que ell, que es creu tant, no? Que el seu orgull és tan fort, que diguem-ne, provar l'orgull, no? Però algú que és vanitós i orgullós alhora, per on l'agafes? Quan intentes picar-li la vanitat, et respon amb orgull. I quan intentes picar-li l'orgull, et sedueix amb la seva vanitat màgica i et fa donar-li la raó sense ni tan sols haver de buscar-la. És algú pràcticament que es diria que no existeix, una persona tan perfectament inaccessible. I això, evidentment, ningú és només una cosa, eh? Tot això estem jugant amb arquetips per intentar il·luminar parts del caràcter, no? Però això explica per què el superb és algú tan perillós. Perquè la nostra cultura, la història de la nostra cultura, ens ha transmès la informació de manera permanent que el superb és una persona perillosa. És una persona que entre tots hem de mantenir a ratlla. Que necessitem tota mena d'instruments i de mecanismes culturals perquè no es passi. Tant és així que li diem pecat capital. És pràcticament, és com dir, és una cosa gairebé imperdonable. De fet, i aprofito per començar a entrar en una part de la qüestió religiosa, els pecats capitals, malgrat que es diuen pecats capitals, no ho són de pecats. Són vicis. La diferència entre un vici i un pecat és la mateixa que hi ha entre tenir una virtut o fer un bé. Un vici és com una virtut, un pecat és com fer un mal, no? El vici és l'enveja, el pecat és robar. El vici és la luxúria, el pecat és l'adulteri. El vici és... No? S'entén, no? La diferència? Doncs la supèrbia és un vici. El pecat és... Quin és el pecat de la supèrbia? Quan diem que algú és alhora vanitós i orgullós, què estem dient? Quina mena de vici, quina mena d'accions dolentes porta a la supèrbia? Algú que fos vanitós, que el seu vici fos la vanitat, el seu pecat seria buscar l'aprovació per sobre la veritat, per exemple. Mentir per aconseguir que algú l'estimi, per exemple. Per un orgullós, algú que tingués el vici de l'orgull, seria la insensibilitat, no? La manca d'empatia, la incapacitat d'assistir a algú per orgull o de rebaixar-se, admetre que s'ha equivocat, per tant, mentir per no sortir del seu orgull, no? Quin seria, per tant, el pecat que porta el superb? Seria la suma de totes aquestes coses, segurament? Però seria, sobretot, i aquesta és una de les tesis més fortes que intento defensar al llarg del llibre, és algú que té una capacitat per portar tothom al desastre. És un pecat de líders, és un pecat de polítics, és un pecat de reis, és un pecat de gent amb poder. És un excés en l'ús del poder. És algú al que no pots accedir-hi, no pots dominar-lo, no pots ni amb la vanitat, ni amb l'orgull, ni amb res. I és algú que està tan segur de les seves forces, està tan segur de les seves capacitats, que s'atreveix a arriscar-se en les situacions compromeses amb una audàcia que s'aguanta sobre, per una banda, el seu orgull, és a dir, la seva convicció que la seva manera de veure el món és millor que la dels altres, i sobre la vanitat, que és la incapacitat per fer coses que no generin aplaudiment. Hi ha aquesta conjunció letal d'aquests dos pecats, d'aquests dos vicis, genera un vici esfèric que porta al desastre, porta al precipici. Això vol dir que la supèrbia és un vici que per força ha de tenir
nivells de gravetat diferent segons la fortalesa o la feblesa de la societat en la que es troba el superb. Una societat que no corre el risc de caure pel precipici es pot permetre el luxe de tenir superbs. Entre altres raons, perquè el superb de vegades encerta. De vegades l'orgullós és orgullós amb raó. I de vegades el vanitós es mereix els aplaudiments. I tenir algú que és capaç de les dues coses, algú que és superb, algú que és capaç de prendre una decisió arriscada, audaç, contra l'opinió de tothom que l'envolta, això és útil si és que està encertat o si és que té sort. Les grans obres de la humanitat, les grans estratègies militars, les grans batalles guanyades contra pronòstic, les grans genialitats inventades en un moment, sempre són un acte de supèrbia. Quan tu tens una societat forta, quan tens una societat robusta, vol dir que tens una societat que té la capacitat d'absorbir els errors dels superbs, que es pot permetre el luxe de tenir superbs perquè, encara que s'equivoquin, no duran aquella societat a la ruïna, perquè la societat és més forta que els errors dels seus superbs. De fet, la política, la construcció de les institucions polítiques, es pot pensar així. Segurament això no exhaureix tots els matisos de les institucions polítiques, vaja, segur que no, però es pot pensar, hi ha una perspectiva des de la que mirar les institucions polítiques que diu unes institucions polítiques són estables si poden absorbir els errors dels superbs. Podem posar com a exemple, si voleu, el papu del nostre temps, no? Que és un senyor que es diu Donald J. Trump, que és el papu de la nostra època. És algú que podríem dir que és potser un superb. Jo crec que és més vanitós que superb, però és igual. Podríem dir que és un superb. La grandesa del país del qual ha estat president és que el país és més fort que el pitjor dels seus presidents, no? Que el més eixelebrat dels seus presidents. És igual, seria, no vull entrar a parlar política americana, però és més perquè l'exemple funcioni, diguem-ne, no? El que és cert és que la societat nord-americana és una societat en la que els excessos del caràcter són celebrats. Perquè en els excessos del caràcter hi ha la força de la creativitat, hi ha la força de la invenció, hi ha la capacitat de ser un pioner que obre camins nous on abans no existien. Però és clar, és molt fàcil creure en els excessos, estar a favor dels excessos del caràcter quan el teu país ha guanyat totes les guerres, o almenys totes les que importen. I porta 200 anys guanyant sense parar. Excepte el Vietnam i l'Iraq, si voleu. Mentre que a casa nostra és el pitjor pecat. És el pecat, crec jo, més castigat socialment. Molt més que l'enveja, molt més que la luxúria, la luxúria és celebrada, molt més que la gola, que inclou l'alcoholisme, molt més que... Molt més que la mandra, no diguem ja, la mandra. La mandra està institucionalitzada al país. La supèrbia és un pecat que és molt mal vist. Sempre poso d'exemple que jo he viscut 10 anys als Estats Units i en 10 anys als Estats Units no m'ho ha dit mai ningú que jo fos superb o vanitós o orgullós o fanfarró o mil homes o xulopiscines o cregut o... Ningú, mai, en 10 anys. I aquí m'ho diuen cada setmana dos o tres vegades. El llibre s'obre amb una escena que és l'escena que jo crec que s'obre i es tanca amb la mateixa escena, que és a la xarcuteria Delicatessen que hi ha a un parell de cantonades de casa meva, i que era un lloc on jo abans de marxar als Estats Units, quan tenia 25 anys, que passava per un moment molt baix de la meva vida, perquè havia perdut els meus pares, anava els divendres sortint de la feina a comprar, a gastar-me el sou en aquella xarcuteria. Era el meu vici, anar allà, i jo entrava com si l'endemà s'hagués d'acabar el món. O sigui, jo entrava allà com si fos com si fos un raper entrant en una joieria. O sigui, era de tot. I omplia les bosses i m'anava a casa eufòric perquè compartia pis amb uns companys i jo pensava, ara quan arribi veuràs que contents estaran amb aquests fuets i pernils i formatges i, no? Era com, i cerveses i ara veuràs quina tarda passarem de divendres. Era el meu únic moment de felicitat de la setmana era ja ni tan sols menjar-me aquells embotits, era comprar-los la felicitat. No? Era el moment d'extrema abundància d'aquell moment de la meva vida. No? I un dia que estava fent això, la xarcutera em diu, tu tens una mica cregut, no? I jo
se'm va desmuntar tot. O sigui, tot el meu edifici de, no, de felicitat va quedar ensorrat al no res. No? I jo crec que hi ha, segur, no sé si ella tenia raó o no, però en qualsevol cas, hi ha com una necessitat en aquest país nostre, en aquest tros del Mediterrani, d'explicar-li a la gent que té els caràcters forts, que té els caràcters forts. Això no ho fem mai amb els tímids. Potser sí que ho fem, però els tímids ho fem perquè ens agrada una mica ser més forts que els altres. Però en els superbs els hi diem perquè hi ha com una acceptació cultural que això és, que és la nostra missió, dir-li a algú que s'excedeix en el seu caràcter, que s'excedeix en el seu caràcter. Jo sempre ho penso quan algú m'ho diu, eh? Jo penso, jo també et veig les teves merdes i no te les dic. Perquè tothom és molt transparent, en realitat. Molt més del que ens agrada pensar. No? La gent, quan la coneixes, t'equivoques sovint, però no tant. El caràcter es veu molt ràpid. Els defectes, els vicis es veuen ràpid. I jo també us veig els vostres. No, bueno, ara no, perquè no us conec, diguem-ne, però parlaríem 5 minuts i al mateix temps que vosaltres trigueu a veure si jo sóc un superb, jo ja veig a vosaltres les vostres merdes, també. Però jo no us les dic a vosaltres. Per què? No perquè jo sigui millor que vosaltres, sinó perquè no està ben vist dir-li a algú, no? Ets una mica torracollons, no? Bé, torracollons encara li diries a algú. Això és una nota al peu que cal fer, que és que els insults catalans estan permesos. Perquè és com que no es perceben com a insults. Tu li pots dir tanoca a algú, o xitxarelo, o torracollons, però si li dius gilipolles, ja és una mica més ofensiu, no? Doncs, però no es tendeix a fer això de comentar-li a la gent les seves febleses, excepte si hi ha un excés de caràcter. I jo crec que l'excés de caràcter es denuncia públicament perquè és perillós, socialment i políticament. I en particular és perillós en un país com el nostre, en el que tot penja d'un fil sempre. I que si hi ha un excés, aquest excés pot portar al desastre final. No, hi ha molt poques bales a la recambra. I aleshores que vingui un superb qualsevol, agafar l'última bala que queda i la tiri amb un tret tan llunyà que no sap si l'encertarà, a cegues, amb un, no? Tot el que s'ha de fer en aquest país s'ha de fer tot així, amb els ulls tancats, amb gent molestant-te. Per tant, preferim que ningú dispari la bala, que ningú sigui prou superb. I això, crec jo, o així defenso en l'assaig, té un cost social molt elevat. Que no tinguem superbs, que els superbs estiguin mal vistos, que els superbs estiguin constantment controlats, genera, per una banda, que els superbs no tinguin un espai creatiu natural on les seves excessos produeixin coses bones per tots. Només permetem als artistes, si ho fan, fent-se passar per bojos. Som un país amb grans artistes, però tots estan bojos. Això, als altres països no passa. Els artistes no estan bojos. Però aquí, o bé tenim la versió misàntropa del Pla, o bé tenim la visió excessiva de l'Albert Serra, o bé tenim... No? Hi ha tota una sèrie de patologies de la genialitat que són bojos, els nens eutròfics, tot un estrat cultural, fins i tot Gaudí, que és un sant, és l'altre extrem de la bogeria, no? Que és la puresa moral. Hi ha un cost que és aquest. I després hi ha un altre cost, que és el que jo anomeno les patologies de la humilitat, que és que hi ha un excés d'humilitat, un excés de la exhibició de la humilitat com a manera de lligar els altres, de tenir el públic, i ara no vull entrar en detalls, però gran part del que hem vist els darrers anys que ha passat amb segons quins líders polítics del país s'explica per aquesta patologia de la humilitat que patim, que demana que el polític faci veure que és molt humil, que no vol fer mal a ningú, que és bona persona, que quan això en realitat no significa res. No? És només un vehicle lingüístic pensat per enviar el senyal que hom no és perillós, o no farà coses eixelebrades, o no farà coses excessives, que té capacitat per controlar el seu propi caràcter. És una forma d'autorepressió que hem après culturalment. Dit això, si us sembla, us llegeixo aquestes pàgines i
i aleshores ja s'haurà acabat el temps segurament i per tant podem obrir el col·loqui de, al respecte de la supèrbia. Sí? Algú vol... Puc aturar-me i demanar si algú té alguna pregunta? Abans de continuar, algú té alguna pregunta que tingui ganes d'expressar ara? Podeu fer-ho després, eh? No perdeu l'oportunitat. No? Perfecte. Molt bé. Bé, doncs, el text es titula La confessió. És inèdit, és una cosa així com molt exclusiva. Que... La primera pregària que recordo haver fet per mi mateix va ser cap als 7 anys. Vaig demanar a Déu que em curés la vanitat i que la Cristina s'enamorés de mi. No em va concedir cap de les dues coses. Devia estar sota l'influx de la catequesi de la confessió, que es feia més o menys cap a aquella edat, que és el primer sagrament que fas amb el cap. Perquè el bateig no el tries, la confessió és el primer que fas amb les primeres purna de consciència, fas la confessió. És una catequesi en la que s'ensenyaven els pecats i com fer-se encàrrec per demanar perdó. Recordo aquella primera pregària perquè quan vaig sortir de la capella vaig quedar-me palplantat en una mena de rebedor amb arcs de mig punt al sostre. En tinc un record nítid, guardat al calaix del cervell de les coses que és important no oblidar. Que és important no oblidar-ne cap detall perquè ja has après alguna cosa que entendràs més tard, quan siguis gran. És el contrari d'un trauma, un moment il·luminador que saps que ja entendràs més gran. Quan penso en la suor freda, ara, encara el meu referent és aquell moment, sortint de la capella. El meu primer referent, igual que per mi els macarrons són els macarrons de la meva àvia, la suor freda, el referent, és aquell moment. Aquella incomoditat. No era contradictori no voler ser vanitós i alhora voler agradar? És més, si Déu em concedia l'amor de la Cristina, com si fos un elixir, vaig rumiar mirant el sostre, voldria dir que la Cristina no m'estimaria per ella mateixa, que no li agradaria jo. La modèstia cap a les pròpies forces que hi ha implícita en demanar a Déu que intervingui, perquè tu no hi pots fer més, se'm feia ràpidament repulsiva, com un abús, com si estigués obligant a través de Déu a la Cristina a enamorar-se de mi. Però desitjar que la Cristina s'enamorés de mi pels meus propis mèrits, això no era vanitat? La humilitat que se'm demanava era contradictòria amb el meu desig. Havia de triar entre agradar a Déu o agradar a la Cristina? Voler conjugar les dues coses, agradar a Déu i agradar a la Cristina, no era una forma sublim de vanitat? Aleshores no m'ho deia així, tot això, evident, però la vanitat és un vici obscur amb el que he lluitat tota la vida. És un combat de boxa amb la pròpia ombra. La principal característica de la lluita contra la vanitat és simplement que és una lluita, que és una cosa que fas, que és una cosa que sempre està passant. No és una cosa que derrotis o és una cosa que desaparegui. És una pulsió amb la que estàs lluitant tota l'estona. I quan dic que és un combat amb la pròpia ombra, no ho dic per evocar una imatge lúgubre i feridora, sinó per mirar de fer entendre que la principal dificultat de la vanitat és exactament la mateixa dificultat que hi ha amb el món, que és que mai no és res el que sembla. Una ombra. Les coses mai són el que semblen. La teva vanitat mai és una cosa que vegis de manera immediata i clara. És una ombra. Moltes vegades, quan mires d'expulsar-te-la, l'acabes afirmant. Quan tu boxeges contra la teva pròpia ombra, has de començar per saber que la teva mà dreta és la mà esquerra de l'ombra. I tan aviat com mires de moure un puny per colpejar-la, l'ombra te'l torna. Ets tu, la teva ombra ets tu, i no pot ser ningú altre. No pot ser l'ombra de ningú més, és la teva.
i per això és simètrica a tu. Però no ets tu, perquè és una versió fosca i deformada dels teus mateixos gestos. Et reconeixes en la vanitat, en la pulsió de la vanitat, perquè ets tu, però no t'hi reconeixes, igual que no et reconeixes en un ombra, perquè no ets tu. L'ombra no produeix una simetria de mirall que t'ofereixi una imatge creïble de tu mateix. Perquè segons l'hora del dia o la llum de la que has pogut envoltar-te, i aquí llegiu metafòricament o literalment, l'ombra és més forta o més tènua, més allargassada, més rabassuda, més tètrica, més còmica. És fàcil anar pel pedregar si boxeges contra la versió més fosca de tu mateix, la que és més indulgent amb el teu cinisme, la que es permet més marge per guanyar qualsevol preu. La versió vanitosa de tu mateix és la versió més cínica de tu mateix. És la versió que està disposada a fer el que calgui per guanyar-te. Com lluites contra la part de tu mateix que està disposat a qualsevol cosa? En principi, tot això, seguint l'analogia de l'ombra, tot això podria controlar-se i preveure's. La llum i l'ombra mantenen una relació matemàtica entre elles que podries calcular. Literalment podríem saber a cada moment com serà la nostra ombra si féssim els càlculs necessaris. Però la vida no és un experiment controlat, sinó que és un anar i venir molt imperfecte. Si algú dediqués tot el dia a calcular la silueta de la seva ombra, en la perfecció de trobar el resultat precís al càlcul, hi trobaria la seva bogeria. Seria algú que hauria perdut el cap, que no giraria rodó tot el dia calculant quan mesura la seva ombra. No podria fer res més, a no ser que triés viure en la perfecta obscuritat, tancat en una habitació, a les fosques, o sota el focus d'un migdia vertical i permanent, perquè aleshores tampoc tindria ombra. Algú que vulgui dominar la vanitat a la perfecció hauria de viure igualment així, o bé tancat en una habitació a les fosques, sense que ningú el vegi mai, o bé permanentment sota el focus, de manera que de tan transparent ni tan sols pogués buscar l'aplaudiment. Hi ha una cita de Chesterton, d'un llibre que es diu Ortodòxia, que us recomano molt, que diu: el veritable problema d'aquest món, nostre, no és que sigui raonable, ni tan sols que no ho sigui. La mena de problema més corrent amb el món és que gairebé ho és de raonable, però no del tot. La vida no és il·lògica, però és una trampa per lògics. Té un aspecte un pèl més matemàtic i regular del que realment és. Sembla més matemàtica i més regular i més lògica del que és realment. La seva exactitud, la del món, és òbvia, està a la vista, però la inexactitud està amagada. La cara salvatge del món, la cara il·lògica del món, la cara no raonable del món, resta roman a l'espera. Quan intentes mesurar el món és quan la trobes. Quan intentes dominar el món és quan la trobes. Quan intentes tenir-lo sota el teu càlcul és quan el trobes. Aquesta és la raó per la qual mai no he deixat de dir-me cristià, malgrat el pou sec, dic, que sovint ha estat la meva fe, la intermitència de la meva pràctica i la incoherència de la meva vida. És una raó de sinceritat, empírica. Soc cristià perquè no puc ser una altra cosa. Us mentiria si digués el contrari. Però tampoc no puc explicar-ho, per què soc cristià, sense convertir-me en el boig que mesura la seva pròpia ombra tot el dia. Només puc dir que el cristianisme omple de raons imperfectes,
només puc dir que el cristianisme omple els racons imperfectes de la vida, els racons salvatges, els racons il·lògics, els racons d'ombra, els omple d'una manera rica i profunda, plena de ressonàncies. I que he fet tots els esforços humans per escoltar les raons dels ateus, els més cèlebres, els més potents, els més crus, i ho he fet amb l'esperit més caritatiu del que un cristià és capaç. De vegades penso que vaig estudiar filosofia per no ser creient fruit de la ignorància. Un cop dins, per cert, vaig descobrir que la majoria de filòsofs, especialment si són ateus, gairebé tots els estudiants i gairebé tots els estudiants s'hi dediquen per vanitat. Necessiten que hi hagi una veritat universal que els confirmi que la seva superioritat intel·lectual té raó de ser. Això es veu sobretot en els nihilistes, que són els que diuen que no creuen en res i que es passen el dia predicant la bona nova del no-res en una flagrant contradicció amb les seves pròpies tesis, que són tan presumides que de vegades semblen com la llista d'instruccions per maquillar un cadàver. El cristianisme, tal com jo l'he vist, és una religió alegre, que es fa càrrec del pecat sense amagar-lo i et permet abandonar la pretensió de mesurar en mil·límetres la teva insatisfacció. Aquest alliberament t'obre les portes a sortir de tu mateix i posar-te a estimar els altres. Segur que hi ha altres maneres de fer-ho, però totes acaben allà mateix. Sortir de l'aïllament és fer-se càrrec del mal del món. Em passa sovint que, quan parlo amb amics postreligiosos, que em diuen que no entenen com algú intel·ligent i amb educació encara pot creure en Déu, i sempre em passa que a la mínima que els pregunto com prenen decisions i acabo trobant un salt de fe, alguna creença fonamental, indestructible, que explica per què els homo sapiens són com som i que no està sustentada en cap cadena causal científica mínimament robusta. La majoria de gent creu en el seu temps històric, en el sentit que confia que si hi hagués alguna contradicció molt flagrant o un miracle, doncs ja els avisarien. Tot això no ho explico per fer proselitisme, ni una homilia, ni per justificar-me, sinó perquè m'agradaria parlar del pecat i la confessió sense mals entesos. Aquesta és la meva posició. He dit que la principal característica de la lluita contra la vanitat és que es tracta d'una lluita i que aquesta lluita la puc traçar fins als 7 anys en la catequesi de la confessió. La confessió és una cosa curiosíssima, perquè els ateus creuen que és un tiquet restaurant. Que tu vas a dinar i pagues amb un paper que sembla del Monopoly en lloc de l'altre paper que tenen a la cartera, que és del Banc Central Europeu. De fet, creuen que la confessió és gairebé literalment jugar al Monopoly. Que quan s'acaba el joc, s'acaben les conseqüències. Si m'haguessin donat un euro per cada vegada que m'han dit, és clar, a sent cristià ets lliure de fer el mal perquè després et confesses i llestos. Si m'haguessin donat un euro per cada vegada que m'han dit això, ara mateix els bitllets del Banc Central Europeu durien la meva cara. Tots els cristians que conec, fins i tot els que em cauen francament malament, i no són pocs, veuen en la confessió el significat contrari, que és pagar el preu. La confessió, en la seva versió més íntima, consisteix en fer una frase en la qual el subjecte de la frase és el jo i el predicat és un mal. Es tracta de mirar la vida i assumir, davant de l'autoritat més alta que la imaginació pot urdir, que ets el responsable últim del mal, del fracàs i de la desolació de la teva vida. Que tu ets l'autor d'aquest mal i d'aquesta desolació. No hi ha escapatòria fora de reconèixer-se autor del mal, i un autor és sempre un ésser lliure i capaç. És molt important parar atenció al fet que aquest lligam entre el jo i el mal no troba un equivalent en el bé. Per als cristians, el bé és una gràcia i el talent és un préstec. Per això la confessió, crec jo, és el gran motor de l'aparició del jo en la cristiandat. Quan als segles
13-14, les ordres mendicants van aparèixer a Europa i van començar a moure's per Europa, per les ciutats, les primeres ciutats del final de l'edat mitjana, on les primeres ordres mendicants anaven a predicar fora dels monestirs. La seva principal carisma, dominics, franciscans, sovint era la confessió, anar a confessar la gent. L'extensió de la confessió com a pràctica social obligava a fer-te constantment aquesta reflexió. Jo sóc autor d'aquest mal, jo. Jo sóc l'autor, jo. Per això la confessió és el gran motor de l'aparició del jo a la cristiandat i per això l'aparició moderna de la consciència és el que entre tots hem salvat del naufragi de l'Església. Encara avui és el que ens salva de l'Estat i de l'autoritat cega, el jo, la consciència, l'espai moral interior. Ara bé, un cop entres a pensar en el jo, el més normal és sentir-se en un laberint. Igual que l'ombra de la vanitat és canviant, el jo és una d'aquelles coses que només saps què és si no t'ho pregunten. Així s'explica per què la supèrbia i la resta de pecats capitals no són exactament pecats, sinó vicis. La doctrina oficial així els considera, en el sentit que són disposicions del caràcter, hàbits, que porten al pecat. La supèrbia és un vici, menys tenir l'altre és el pecat. El pecat és una ofensa concreta contra tu, contra els altres o contra allò més sagrat per tu, Déu, si és el cas. En la confessió hi ha la concreció de la lluita contra el vici perquè és l'exercici pràctic que permet relligar l'acció particular, el cas, amb el caràcter. És a dir, amb el teu destí com a home o com a dona concrets. La confessió traça un camí dins del laberint del jo que fa possible donar sentit a la imperfecció, primer a la teva i després a la del món. Ser capaç de demanar perdó vol dir ser capaç de triar entre el bé i el mal, entre el que sigui que tu penses que és el bé i el mal. Igual que donar gràcies és entendre que tota bondat és un regal i que de vegades sembla un accident de tant de franc que és. En aquesta litúrgia tan senzilla i tan difícil, encara hi ha una altra llum. Em queden 8 minuts, seran 12. Contra la idea que la religió és un afer d'irracionals, que és la mateixa idea que nega que rere les supersticions hi hagi una veritat antiga que hi batega, la confessió ha retingut un sentit de la raó que hem trigat segles a recuperar de les grapes d'alguns filòsofs massa lògics, massa positivistes, massa empírics. Vaig a fer una petita digressió filosòfica. Si us perdeu, després us ho aclareixo. Els racionalistes europeus van ficar-se en una ratera dissenyada pel filòsof René Descartes, que és un dels meus genis preferits, he de dir. La ratera és la necessitat de trobar un fonament últim a les certeses de la raó. Això és el que ens demanava Descartes, trobar un fonament últim a les certeses de la raó. Aquesta recerca, dic jo, ha fet infeliç a molta gent, especialment gent intel·ligent, i contra el que es diu ha aportat molt poc a la història de la ciència i de la tècnica. Perquè els grans descobriments científics parteixen sempre d'un moment incert i esperançat, brut i inconcret, del que fins i tot dins del més estricte mètode o el laboratori més net se'n desconeix l'espurna inicial. I és només després que es despleguen demostracions i silogismes i revistes acadèmiques. El racionalisme europeu ha atrapat moltes persones de gran capacitat en aquesta ratera d'infelicitat perquè quan busques el fonament últim de les coses, acabes sempre havent de preguntar com es fonamenta la raó. I la raó sap fer moltes coses, però aquesta no. La manera més digna de viure en aquesta ratera ja la va proposar el divulgador Carl Sagan, quan va dir que, atès que som pols d'estrelles, som la manera que té el cosmos de conèixer-se a si mateix. Que és una manera realment brillant de dir que el materialisme més determinista
l'univers vist només com a pols d'estrelles és també la voluntat més lliure, és la matèria coneixent-se ella mateixa. Tant per tant, crec jo, surt més econòmic dir que som l'ànima del cosmos, encara que soni superb. Jo, de fet, entenc Descartes així, com el creador de la idea que l'espai interior de la consciència és infinit i que rere el cogito ergo sum, penso, per tant, existeixo, hi ha bàsicament una voluntat infinitament lliure. Penso, per tant, existeixo. No em cal sortir de dins del meu cap per conèixer l'existència. A dia d'avui, els especialistes en la raó han acabat concloent que la racionalitat i la ciència és una pràctica social que empra unes eines per mirar d'anar explicant coses de manera cada vegada més refinada. I que la pregunta pel sentit o pel fonament és una pregunta que més val no fer-se perquè porta molt ràpidament cap al manicomi. Aquesta explicació és molt raonable, però li costa encara donar raó de la vida interior. Fins i tot els tractats més interessants i més punters de la psicologia i de la neurociència troben grans dificultats per explicar això que anomenem la consciència. Els filòsofs de la ment contemporanis el problema de la consciència li diuen el problema gran. Ni tan sols s'hi refereixen com el problema de la consciència, sinó directament com el problema gran o el problema difícil. La pregària, en canvi, i sobretot la pregària de la confessió, té la virtut de capturar els dos sentits en un de sol. És estrictament racional, tant en el sentit social com en el sentit espiritual. Es veuen moltes coses, però n'assenyalo només una. La pregària és un pensament que té forma de frase i, per tant, està subjecte a les lleis de la coherència de la llengua. El despertar moral de fer-se responsable dels propis vicis i desgràcies, quan tens 7 anys i vols que la Cristina s'enamori de tu, el despertar moral de fer-se responsable dels propis vicis i desgràcies ve acompanyat del despertar lingüístic. És quan aprens a parlar que aprens a fer-te càrrec de les teves accions. Encara més en l'acte de contricció, que obliga a verbalitzar, a articular en veu alta, cap enfora, no com un garbuix encapdallat a dins del teu cervell, t'obliga a verbalitzar cap enfora, a dir una frase. Quan es diu que tal persona és molt coherent, sempre se li està oferint un compliment a la seva ètica. El jo és el punt de fuga d'una consistència moral que pren com a model la coherència lògica. Per això dic jo que la modernitat va néixer en un confessionari, un lloc on fer explícites totes les faltes de concordança entre la creença i la vida. És el lloc on els cristians han explorat la frontera entre el jo i el món, on s'acaba la creença i on comença la vida. Aquesta frontera invisible, el confessionari, aquest espai fosc, és on els cristians han explorat on és aquest límit. Acabo amb l'absolució, que és l'aspecte més misteriós i terrorífic de la confessió i el que té una relació més directa amb la supèrbia. L'absolució és l'element més contracultural del cristianisme perquè diu coses que pràcticament ningú no defensa avui. Que el passat es pot superar, per dolorós que sigui, i que la llibertat és més forta que la circumstància. Demanar perdó sincerament i rebre el perdó sincerament entre humans t'allibera de la culpa tant com del mal que havies abraçat. Tota la cultura psicològica que ens envolta sosté la idea contrària, que el model mental que ens defineix és el del trauma. Fins i tot en el racó més obscur de l'oblit encara hi cremen les brases del passat amb la mateixa capacitat destructiva que un trauma no superat. De fet, el trauma no se supera mai, s'hi conviu. El món d'avui ha estès el significat del trauma a tots els aspectes de la moral, fins i tot arriba a abarcar la identitat que arrossega la culpa durant generacions. És un esquema que recorda tant el del pecat original que fa una mica de riure. Ha de costar molt viure en un món on alhora la culpa està prohibida
però tota la resta és trauma. Hem bescanviat la responsabilitat de l'acció i el caràcter pel pes de la història i la irreversibilitat de la memòria personal. Jo ho trobo un excés. L'absolució cristiana defensa una idea molt més radical, que el perdó cura. Potser no d'entrada, i potser no del tot, i potser no sempre. Però en el fer explícita la responsabilitat i en el fer explícit la voluntat de perdonar, s'avança una gran part de la feina. L'altra part de la feina és comprendre la potència de la llibertat d'esperit. Al capdavall, el que la combinació de confessió i perdó implica és que l'ànima és més forta que el món, que no hi ha circumstància, context o realitat particular que pugui abatre't si tens l'ànima tensada, que la tria entre el bé i el mal mai no està del tot condicionada i que sempre hi ha marge per rectificar, ni que siguin dins i en silenci. La principal virtut d'aquesta teologia és que et convida a continuar endavant. I això és especialment important per als superbs, com jo, perquè t'ensenya que la supèrbia s'ha de purgar per dalt i no per baix. Que no es tracta de rebaixar-se i buscar la modèstia i la humilitat en la degradació del caràcter o en els rituals de la llàstima, sinó que es tracta de posar les accions a l'altura de l'amor propi, sense por al fracàs ni a haver de demanar perdó quan ets l'autor d'un mal. La força que hi ha rere la supèrbia pot ser posada al servei d'obres sublims, encara que acabin sent mediocres. La virtut de la que el superb és capaç és l'esperança. Igual que la lluita contra la pròpia ombra es guanya deixant de mirar a terra. El vanitós que sap mirar dins els ulls de l'altre i treure'n l'admiració, també sap rescatar-ne la fe en les coses intangibles, invisibles, inefables. Una societat que cancela els superbs és una societat que també cancela els esperançats. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi, per la intervenció al voltant de la supèrbia, per compartir amb nosaltres aquest capítol inèdit del llibre, aquest capítol que finalment va saltar del manuscrit. Obrim torn de paraules, tenim unes quantes paraules demanades per qui ens està seguint online. Si us sembla bé, comencem pels que ens segueixen online o plantegem un parell de preguntes d'aquí, us dono la paraula a vosaltres i anem combinant. El senyor Pau Robert pregunta: podria desenvolupar un xic les causes de la diferència entre l'actitud envers la supèrbia als Estats Units i Europa? Diu, de fet, tots dos són hereus d'Atenes i Jerusalem, oi? Que desenvolupi les diferències entre la supèrbia a Europa i als Estats Units, tenint en compte que tots dos continents són fills d'Atenes i Jerusalem. I aleshores, aquí vull dir moltes coses que no podré dir, però en diré algunes de molt ràpides. Gràcies per la pregunta. La primera és que jo no dic que hi hagi una diferència entre Estats Units i Europa, dic que hi ha una diferència entre Catalunya i els Estats Units. Això per començar. Hi ha altres països d'Europa que segurament tenen altres relacions amb la supèrbia que són diferents. El que sí que intento explicar és que hi ha una dependència de la història. El que la supèrbia significa és una cosa que penja de quina mena d'història has tingut. I en el cas dels Estats Units, tot i que és veritat que també és filla d'Atenes i Jerusalem, els Estats Units és bàsicament filla d'Europa, en el sentit de que quan la cultura arriba als Estats Units ja és de segona mà. O sigui, no? ja és la barreja que se n'ha fet a Europa al segle XVII i sobretot a principis del XVIII. I jo crec que això s'explica molt bé. Com ho puc explicar, això? Mireu, el 2008 Obama va guanyar les eleccions als Estats Units amb un programa polític que es deia bàsicament Yes We Can. Aquest era el programa polític d'Obama. I que bàsicament el que feia era
reescriure la història dels Estats Units afegint-hi aquest fet, el Yes We Can. Deia el discurs famós amb el que va pronunciar per primera vegada aquestes tres paraules, que el va fer a New Hampshire, a les primàries. Deia, la primera frase era: és un credo inscrit en els documents fundacionals del país. Yes We Can. Aquesta és la primera frase del discurs. Un credo. No diu una creença, diu un credo. Inscrit en els documents fundacionals del país. Yes We Can. I aleshores, a partir d'aquí, fa una llista de coses, de moments històrics, aquesta mena de moments històrics una mica folclòrics que estudiem a les escoles com si fos història i que té un punt com d'història de nens petits. I tota la que els americans han estudiat a l'escola els rellegia amb el Yes We Can. Deia, el van xiu-xiuejar els esclaus i els abolicionistes quan caminaven cap a la llibertat. Yes We Can. Les dones quan van buscar el sufragi universal per Yes We Can. Els treballadors quan es van organitzar i van Yes We Can. El president, referint-se a Kennedy, que va assenyalar la lluna com la nostra propera frontera. Yes We Can. No? Era una llista de coses, era una interpretació històrica ultrapatillera, no? Però intentava explicar que hi ha una veritat de fons que travessa tota la història del país, que és la capacitat de poder contra la circumstància. Que és més fort, que pesa més el futur que el passat. Això és Amèrica. La idea que el futur pesa més que el passat. Europa és al revés. És la idea que el passat pesa més que el futur. I a Catalunya, el que hi ha és una feblesa fonamental de societat que no té cap institució que li aguanti els sobreentesos. Els sobreentesos culturals amb els que funcionem s'han de recrear cada vegada que tens una conversa. S'ha d'explicar els límits del que estàs dient, s'ha de pressuposar, has d'explicitar si seràs o no seràs violent, si seràs o no seràs pacífic, si seràs o no seràs nazi. És pesadíssim. I això és aquesta feblesa, aquesta idea de que en qualsevol moment ens podem desaparèixer, és el que fa que no vulguem arriscar. En el llibre hi ha un capítol, per si a la persona que ha fet la pregunta li interessa, que és el darrer, que és un capítol en el que intento explicar la supèrbia en la història cultural del país, i poso dos exemples. Un és la batalla de Muret, en la que el rei mor, es perd la batalla, és la fi de les pretensions catalanes cap al nord, això farà que el seu fill Jaume I porti les pretensions catalanes cap al sud i cap al Mediterrani, però es perd la idea d'ajuntar Occitània i Catalunya, que era el gran país que podia sorgir aquí tenint els Pirineus com a columna vertebral en lloc de com a frontera. I les cròniques del temps diuen que la raó per la qual es va perdre aquella batalla és la supèrbia, que el rei va ser superb. La supèrbia és un excés dels reis, que quan són excessius, perden. Evidentment, tan superb era Pere com Jaume. Aquí no hi ha... Però és veritat que Pere es va passar la nit fornicant, no va dormir, es diu, s'expliquen les cròniques, a saber, i llavors va arribar amb ressaca i per això va perdre. No? És aquest excés de confiança. I després l'altre exemple que poso és Balmes, Jaume Balmes, que té un llibre que és el llibre famós de Balmes, que és El Criteri, El Criterio. És un llibre de 1845. És un dels bestsellers més importants del segle XIX a Espanya, tenint en compte que Espanya és una societat molt poc alfabetitzada, que tenia un nivell d'alfabetització equivalent a l'Afganistan d'avui. O sigui, un nivell molt baix. Però és un llibre que servia per la gent alfabetitzada, que Catalunya era una mica més que la resta d'Espanya, i per gent, funcionaris de l'Estat, no? O sigui, gent que sabia llegir. Burgesia incipient, advocats. I és una ideologia catalana pensant en modernitzar Espanya. Això és El Criteri. I allà s'hi fa una descripció de la supèrbia i de la vanitat, que de fet els hi he enviat els responsables de l'Institut d'Humanitats, per tant, en teoria, és el sistema, no? És dins del sistema. Doncs teniu el Daños acarreados por la vanidad y la soberbia. Teniu aquí el text que us l'he buscat. Com que està lliure de drets, us he fet un copy-paste i us l'he posat aquí. I el que es veu clarament és que la ideologia que hi ha de fons és no et passis.
Ja està. Sigues comedit, no et passis. No? I jo crec que això és la història política del catalanisme. El catalanisme és una ideologia política que sempre se'ns ha explicat que és una ideologia política pensada per l'alliberament del país, i jo crec que és el contrari. Que la gent sempre ha volgut ser lliure, com a tot arreu del món, i governar-se ella mateixa, com a tot arreu del món, signifiqui el que signifiqui això en cada moment de la història. Hi ha moments que significa una cosa i moments que significa una altra, però bàsicament la base és la mateixa. I que el catalanisme és la ideologia que li diu als catalans: no us passeu que ens tornaran a matar. Us creieu més forts del que sou. És una ideologia contra la supèrbia. L'enemic de la supèrbia, políticament, l'instrument cultural que hem construït, és una ideologia política que es diu catalanisme. I això és el que intento explicar en el darrer capítol, el capítol català del llibre. Bé. Preguntes entre els que som en aquesta sala? Sí? Acumularem preguntes, si de cas, per tant, 1 i 2. Endavant. Bueno, primer, funciona? Funciona? Sí. Sí. Felicitar-te per la conferència i després felicitar-te per ser antisistema. Per això t'estàs, imagino, que als Estats Units. A veure, quan es parla de la soberbia i es parla de la manca d'humilitat, en quina proporció dins de la soberbia està la falta d'autocrítica? El que s'anomena el self-assessment, no? Que diuen els americans, de ser capaç de tenir una identitat pròpia, de saber el que et funciona i el que no et funciona. Capacitat de saber en quin punt estàs. Perquè jo veig que en general la soberbia t'impedeix, et tanca els ulls a ser autocrítica amb tu mateix, que és el que dius tu de la confessió. Que la gent, que és, el que passa que la confessió no està ben vista, perquè potser és massa punitiu el món cristià avui dia. Però sí que m'agradaria el tema de l'autocrítica, el tema de l'autogestió, com es relaciona amb la soberbia. I la falta de moralitat, jo pensava sempre que el ser humà tenia una moral natural, al marge de si podia ser cristià, maometà, el que fos, que tothom tenia aquí alguna cosa dins que et deia si et funcionaves o no, al marge de la religiositat que pugui tenir cadascú. Ja no existeix aquesta moral natural, no existeix la capacitat autocrítica, digo, en general en el ser humà i en la soberbia, que és imperante avui dia. Nada, no sé si m'has entès. I tant. Sí? Vale. Donem lloc a la segona intervenció i després les preguntes les respons alhora, sisplau. Per tant, hi ha una paraula aquí. Sisplau, el micròfon. Ah, sí, que s'ha de desinfectar cada cop. Endavant. Sí. Has parlat de la confessió com an antídot a la supèrbia en l'actitud del que va a confessar. Però jo em pregunto quina és l'actitud del confessor. Molt bé. La primera pregunta que m'has fet sobre l'autocrítica és una pregunta que jo m'he fet i me la vaig fer per l'assaig, però em vaig perdre en aquesta pregunta. Perquè és una d'aquestes regressions a l'infinit, que intentes saber si estàs sent autocrític de veritat o l'autocrítica és una forma de dir-te tu mateix que estàs sent millor del que realment dius ser, i el fet de que facis el gest de fer l'autocrítica et cobreix no fer-la de veritat, perquè és un d'aquests forats, unes regressions a l'infinit que són molt difícils de, o almenys que a mi se'm fan molt difícils de resoldre com a tal. El que sí que és veritat és que una cosa que es diu poc dels pecats o dels vicis morals o d'això és que existeix molt poca gent que no en sigui conscient. O sigui, la majoria de gent ens han dit alguna vegada a la vida que som aquella cosa que som. Això ha passat. No existeix el pecat inconscient. És molt poc comú, pot existir, no vull ser tan categòric. Però en realitat sempre hi ha molta autoconsciència. Una altra cosa és que ho acceptis o no ho acceptis, això d'acord. Però al·legar desconeixement, a partir de certa edat, si no saps, si la gent no t'ha dit, que si els teus amics o familiars no t'han dit els teus defectes, és que ets imbècil. Ja te'l dic jo, el defecte, ets imbècil i ningú vol parlar amb tu. Perquè a la mínima que ets prou obert com perquè algú amb confiança et digui alguna cosa,
algú t'ho ha dit, saps? I és com, ja és sempre aquella, els americans fan aquesta broma de si estàs en una habitació ets el més intel·ligent d'aquella habitació, no és la teva habitació. I si estàs en una habitació i no veus el gilipolles, és que ets tu. Doncs amb això passa una mica el mateix. Si el teu pecat no s'ha convertit, si el teu vici, el teu defecte, és igual, digueu-ne com vulgueu, no s'ha convertit en un tema de conversa a la teva vida, és que ets insuportable. Ja te'l dic jo, el vici. Però vaja, l'autocrítica... Ah, perdona, i la segona cosa que volia de l'autocrítica és que el superb, l'única cosa que sí que volia posar al llibre i que al final no vaig posar perquè se m'escapava de caràcters, és que de vegades... Bueno, sí que hi ha una petita referència amb una anècdota que hi ha sobre la meva àvia, que és... La meva àvia vivia al Gueixample, jo anava a dormir a casa d'ella dos nits a la setmana, i sempre remugava quan veia una parella homosexual morrejant-se pel carrer. I llavors, jo cap als 12 anys, més o menys, un dia m'hi vaig encarar, perquè als 12 anys et penses que saps més coses que la teva àvia perquè saps fent a l'ordinador, saps? I aleshores m'hi vaig encarar i li vaig dir que era una homòfoba per protestar perquè hi havia dos tios morrejant-se. I ella em va respondre, si a mi m'és igual que siguin tios o ties. Jo el que no vull és que es morregin pel carrer. Jo no m'he morrejat mai amb el meu home pel carrer. Qui s'han pensat que són aquesta gent? I això, l'exemple d'això és que ho faig servir per dir que quan tu t'has reprimit, vols reprimir els altres. O sigui, les mateixes repressions que tu, els preus culturals que tu has pagat per reprimir el teu caràcter, exigeixes que els altres ho facin. Jo crec que el superb, quan és molt autocrític, és un sàdic després. O sigui, el vici de la supèrbia fa que quan és molt corrosiu amb ell mateix i s'autotortura i és una agonia i tal, després quan surt al món és un dictador, un sàdic. Crec que hi ha exemples de... Això està molt bé, m'ha explicat, per exemple, la pel·li aquesta Gladiator. A mi m'agrada molt posar exemples de bestsellers i pel·lis comercials perquè em sembla que expliquen molt bé els instruments culturals amb els que funcionem. A la pel·li Gladiator, si us en recordeu, el fill de l'emperador Marc Aureli, que és Còmode, és un dictador, un sàdic. Però clarament el que explica bé la pel·li és que és un sàdic perquè és un tio insegur. I la mateixa crueltat que ell té amb ell mateix i amb els seus propis defectes i amb les seves merdes de dins és el que després el porta a ser sàdic i cruel amb els altres. I jo crec que això és una cosa comuna entre... A mi em passa, o sigui, ja surto de l'armari, a mi em passa. Jo sóc molt autocrític, molt, fins a la tortura, i això em fa ser cruel amb els altres. Perquè si jo ho he fet, doncs tu també. Saps? No només té això, té altres plecs, però crec que això és una cosa que està bé tenir present. I sobre el confessor, zero problema amb això. El confessor és un instrument, i així es veu ell mateix, i així està sent educat, i així se l'entrena. És evident que el confessor històricament s'ha aprofitat de la seva posició per abusar del que es confessa. Ho sabem, això. Sabem d'abusos sexuals, sabem d'abusos de poder, sabem de control social de la societat a través de la confessió, perquè la confessió és un moment de fragilitat tan gran, és un moment d'obertura del jo moral d'una manera tan bestial que tenir accés a aquesta informació et dona molt de poder. I l'Església ha traficat amb la culpa històricament d'una manera absolutament delirant, no? Perquè està justament perquè amb el que està operant és una cosa molt important, molt íntima, molt de veritat. Funciona perquè és de veritat. I aleshores les institucions que tenen accés a coses que són la veritat de la nostra vida, de la nostra manera d'operar, tenen molt de poder sobre nosaltres. I per això, diguem-ne, gran part dels fracassos de l'Església ve d'aquest abús de poder vers la psicologia de la gent, no? I per tant el confessor, en teoria, seguint la teva reflexió, el fet de poder ser un confessor li atorga un poder per sobre del seu, perquè és un poder que pertany a Déu, segons el propi esquema, que el que es confessa pensant-se, no? O vivint-ho com si estigués parlant amb Déu, no? O sigui, per tant, és una obertura a algú que ja és omnipotent segons la creença d'aquesta persona, i aleshores el confessor, si fa ús d'aquest accés que té, està fent ús d'un poder que és el diví, i per tant és un poder que clarament està per sobre del que ell té. I una de les definicions de supèrbia és algú que es creu que té més poder del que realment té i funciona com a tal i menysprea els altres com a tal.
Per tant, sí, és una relació desigual en la que el confessor pot esdevenir un superb si no sap entendre's a ell mateix com a instrument. Hi ha dues preguntes. Estan lligades. Rosa Morató diu, tal com ho he entès, la supèrbia també es podria entendre com una virtut. Ho he entès bé? I Gina diu, és tan brillant el seu concepte de supèrbia que no pot ser mai un pecat, sinó una gran i envejable virtut. Jo, en canvi, crec que la supèrbia és el vici que desprecia quan t'ignora dels masclistes, dels poderosos sense mèrit. No és només una virtut. No és una virtut. La supèrbia és un vici i, ja, i porta el pecat. Vale? O sigui, això, deixem-ho clar. El que passa que, com he intentat explicar i com intento explicar en el llibre, la supèrbia no és només aquest vici, sinó que és un instrument cultural, és un concepte, és un, en la dins del qual hi posem altres coses. Això també passa amb d'altres pecats, això passa amb la luxúria, o passa amb la gola, o passa amb la mandra, no? Que són, que hi ha una versió, una manera d'entendre'ls com a pecats, però que evidentment s'amplien per incloure-hi altres coses que socialment ens molesten. També, i per tant, jo intento depurar del caràcter superb, intento depurar el que em pot ser una virtut. I també hi ha una cosa que és la tragèdia de l'ésser humà i que jo intento aquí, quan he intentat explicar això de que el món, fent servir la cita de Chesterton, de que el món és un lloc que no és del tot lògic i que és raonable però no del tot, no? Aquesta imperfecció fonamental del món, i que una altra manera d'explicar això és la correspondència entre Rilke i Freud. Rilke, el poeta, era un senyor molt depressiu. Les elegies de Duí, per exemple, Duí no ho expliquen bé. I Freud es va oferir a tractar-lo, a fer-li teràpia, psicoanàlisi. I aleshores hi ha una... I Rilke va trigar a respondre. Però hi ha una carta de Rilke a Freud en què Rilke li diu que no. I la raó és, ell li diu, perquè temo que si acaba vostè amb els meus dimonis, morin amb ells també els meus àngels. Aquesta idea, que és molt oriental, no? Aquesta idea de que el bé i el mal conviuen, no? I que una cosa, acabar amb una cosa implica acabar amb l'altra, jo crec que tenir-la com un absolut és un dispensar-se moralment que acaba portant-te només al costat del mal, no? O sigui, si creus que et pots permetre el luxe de ser dolent perquè ets un geni o de ser un masclista perquè ets un bon proveïdor de diners a casa, per dir alguna cosa, i que una cosa amb l'altra, no? Això és una forma de dispensar-se moralment i no és cert. Però crec que, sobretot quan parlem de disposicions del caràcter com aquestes, hem de ser conscients que tot té un preu i que acabar amb algunes vicis arrossega amb ells també algunes virtuts. Que evidentment l'exercici de la vida és equalitzar les coses de tal manera que els beneficis que treus del teu caràcter emergeixin i els mals es minimitzin, cosa que és molt difícil, que tots hi li diem de manera permanent, no? Sabem que els nostres cops de geni de vegades venen d'un lloc del que no estem moralment orgullosos i quan ens surt bé, per dins ens espantem una mica perquè sabem que quan surt malament el desastre és molt gran, no? Per tant, no crec que la supèrbia sigui una virtut, però sí que crec que sovint la nostra animadversió vers la supèrbia oculta l'animadversió cap a les virtuts que hi ha darrere la supèrbia. Més paraules dels que som en aquesta sala. Tenim encara 5 minuts. Si no, tenim un parell d'intervencions més. Vostè té una altra pregunta? A veure, en aquest curs s'ha parlat de les 7 pulsions anímiques, que això sembla com una anàlisi psicològica, i si en parlem com a vicis i pecats, sembla com si fos una... com si hi hagués una voluntat de comportar-se d'una certa manera, tant amb l'enveja com amb la supèrbia com amb la gola. En què ens movem? Amb la disposició psicològica o en l'ús de la voluntat per ser d'una certa manera? Em refereixo a tots, eh?
M'agrada moltíssim aquesta pregunta. És una pregunta impossible de respondre, ja t'ho dic ara. Vale? Si començo humilment i a continuació com un superb la respondré. Vale? Quan jo estudiava filosofia a Nova York, tenia una professora que es diu Agnes Heller, que es deia, va morir ara fa poquet, que es deia Agnes Heller, que és una senyora que s'ha passat tota la vida estudiant Kant. Bueno, entre d'altres coses, però molt Kant. Que per cert, aprofito per dir que van treure un assaig aquest estiu que es diu... Tots els mons possibles? O... Arcadia? Sí, Arcadia va treure un assaig que és un conjunt d'assajos de l'Agnes Heller que recomano moltíssim. Si us interessen les humanitats, són uns assajos superben escrits, superben traduïts. Agnes Heller, amb H. Doncs l'Agnes Heller feia un seminari sobre l'ètica de Kant. Érem 10 estudiants. I érem 10 estudiants com molt superbs. Érem, molt estudiant, érem 10 estudiants que teníem moltes ganes de demostrar que en sabíem molt, que ens, no? I ens estudiàvem els llibres de Kant com si fossin l'Alcorà. Saps? Una cosa com de... I Kant fa una cosa, que és que Kant parla del deure, la voluntat, no? L'imperatiu categòric, no? Hi ha tota una sèrie de conceptes com els que tu has emprat. I per nosaltres era molt important entendre quin lloc exacte ocupava cadascú en la reflexió, no? En el concepte, no? com podíem col·locar-ho. No? I érem una mica ridículs, perquè ens pensàvem que la filosofia era una tècnica. No? O sigui, era... I ella, amb una gran saviesa, ella tenia aleshores 80 anys, amb una gran saviesa ens va dir un dia: aquests conceptes són personatges d'un teatre. Que Kant fa crear un teatre i s'inventa uns personatges que els hi diu voluntat, llibertat, deure, i els fa operar dins d'aquest teatre perquè veieu l'escena i perquè entengueu quina relació tenen entre ells en aquesta escena. Però no us obsediu a conèixer els límits exactes de cadascun d'aquests conceptes. I això que ens ho va dir cap al final de l'assignatura és una de les revelacions per mi més importants que m'ha fet un professor de filosofia, que és una cosa ben senzilla i òbvia fins a cert punt. No? I crec que respon una mica a la teva pregunta. Crec que aquestes dues coses no són incompatibles. I crec que a més és una cosa que sabem tots. Que hi ha una part que és el teu caràcter. Caràcter vol dir destí, diu Chesterton. No? Hi ha una part que és el teu caràcter, no? Que és qui ets. I això, si teniu fills, es veu. Les meves filles, ja es veu clarament quina va cap a un costat i quina va cap a l'altre. Ja es veu, és una part que és allà. Però el caràcter no exaureix la nostra vida. La disposició psicològica no defineix les nostres tries. No és veritat. Però també és veritat que pretendre'ns éssers que prenem decisions morals de manera autoconscient i reflexiva a cada cruïlla, això sí que és un acte de supèrbia. Hi ha uns vicis, hi ha unes disposicions, i la nostra tasca moral, més que il·luminar-se quan prenem una decisió, la nostra tasca moral consisteix a conèixer les nostres disposicions. I això que diuen els psicòlegs, de treballar-les. No? Que no m'agrada gaire aquesta expressió, però bueno. No? És negociar les nostres disposicions a dintre, saber-les, veure les nostres accions, reflexionar-les. Per això jo crec que la confessió és tan important, perquè t'obliga a pensar. Perquè després, quan ve una acció, l'acció sempre s'imposa sobre la reflexió. Mai... Hobbes, que és un dels filòsofs més amorals que hi ha, deia que li preguntaven què era la voluntat i ell deia l'últim pensament que tens abans de l'acció. Això és la voluntat. Dius, home, però què vols dir? No, què has fet? T'has posat aigua? Doncs, de tots els pensaments que has tingut, no me'l poso, ai, molestaré, faré soroll, no sé què, l'últim pensament que has tingut just abans de posar-lo, que és tinc set, això és la teva voluntat. Doncs això és un extrem, no? Que això no és veritat tampoc. Hi ha alguna cosa que és entrenada, no? Que està en les virtuts, que està en els vicis, que està en les disposicions, però es treballa. Tots sabem que la gent s'embruteix. Mira, tots sabem que les societats corruptes generen ciutadans corruptes. Els governs corruptes generen gent corrupta. O, jo sempre dic el mateix, els partits polítics catalans, ja sé que estic fent d'oposició, però m'és igual, els partits polítics catalans ens envileixen perquè normalitzen la mentida. Porten 4 anys, 5 anys normalitzant la mentida d'una manera
que això envileix a tothom. Vull dir que la gent pot ser millor, pot ser pitjor, dins de la mateixa disposició. I ho sabem, perquè hi ha moments que són millors i moments que són pitjors. Són els 8, ho hem de deixar aquí. Gràcies, Jordi Graupera, per tancar el cicle, mantenint el nivell tan alt i l'esperit en què ens esperona per seguir investigant. Gràcies a tots vostès per ser-hi, per seguir el cicle amb perseverança en temps certament complexos com els que vivim, i fins a propera.